Terrassa Futbol Club i Muntanyesa es veuen les cares aquest diumenge a l'Olímpic, en partit corresponent a la 12a jornada de Lliga, i on hi haurà més que 3 punts en joc. Per començar, el lideratge, ja que tots dos equips es troben separats per només 3 punts. Els de Nou Barri són primers amb 24 punts, 3 més que els agarencs, que ocupen la quarta posició. Sempre, però, amb el permís del segon i tercer classificat, Rubí Europa, que amb 22 punts també poden accedir a la posició capdavantera de la taula. A tot això s'ha d'afegir la relació tan especial que guarda el tècnic Miqui Carrillo amb el club on va passar 9 anys, un lligam sentimental que encara perdura, tot i enfrontar-se l'any passat. La Muntanyesa, a més, compta amb dos exterracistes, Ferran Melic i Rubén, que tot i començar la temporada passada a les files del Terrassa, van decidir tornar a Nou Barris. Per rebre el líder, Carrillo no buida l'infermeria. L'últim en caure és Isaac Maldonado, que pateix un trencament fibrilar als quàdriceps. Està pendent d'una ressonància magnètica per veure l'abast de la lesió. Una nova baixa a la davantera, a les que s'han d'afegir Pedro, Juancho i Marc Vilajosana. El defensa Oriol Dot encara no està recuperat i Montero serà dubte fins última hora, tot i haver-se entrenat amb el grup aquest dimecres. A les files de la Muntanyesa, Manolo González no podrà comptar amb els sancionats Joshua, autor del segon gol davant la Pobla de Mafumet, ni amb el porter Víctor Cócera. El partit a l'Olímpic, que serà dirigit per Anna Zardaín, començarà a les 6 de la tarda, ja que abans hi haurà la presentació del futbol base del Terrassa.